Avui us prepararé unes espatlles de xai que estan boníssimes, fetes amb cebes i tomàquets. Res més. Era un plat que feia la mare quan era petita. Aquesta espatlla de xai és 100% criat a Lleida. Què vol dir això? Que aquesta carn és boníssima perquè no està marejada i per tant és molt tendra.